És una de les imatges més repetides a les illes. Infants jugant amb els regals que els ha deixat el Pare Noel. Han duit sort. Ha estat una jornada amb protagonisme del sol i amb temperatures més pròpies de la primavera que de l'hivern. A més d'això, els més petits obrien sorpresos als presents de la nit de Nadal. Bon vespre. Més tard veurem com els ha anat aquest dia de Nadal als infants. A finals de desembre també s'aprofita, però, per fer balanç de l'any. El sector de la construcció a les Pitiüses acaba el 2019 amb cert pessimisme. Diuen que l'any només el salvaran gràcies a l'obra pública, especialment les obres d'habitatges de protecció oficial. Els petits i mitjans constructors han patit la pèrdua d'un 16% de la seva activitat. Sense les feines públiques, la minva hauria arribat al 50%. I a Ciutadella, un incendi urbà deixa 4 intoxicats per fum. Són 4 membres d'una mateixa família que han estat atesos per inhalació de fum. A primera hora del matí, un matalàs s'ha calat foc en aquest pis del carrer de Santa Rosalia. Sembla que el matalàs ha començat a cremar perquè molt a prop hi havia una estufa encesa. Primeres imatges d'Iñaki Urdangarin gaudint del permís penitenciari de Nadal. Avui l'exduc de Palma ha passejat amb la seva família pel centre de Vitòria. El cunyat del rei ha obtingut un permís de 4 dies. Ha de tornar a la presó de Brieva dissabte que ve. La classe política reacciona al discurs de Nadal del rei Felip, que va demanar unitat, confiança per a resoldre preocupacions com el conflicte territorial de Catalunya. El president de la Generalitat, Quim Torra, diu que el que genera preocupació a Europa és la política repressora de l'Estat espanyol. Els partits majoritaris defensen la intervenció del monarca. Són infants de l'Índia que viuen a zones on col·labora la Fundació Vicenç Ferrer. Atenent la petició d'aquesta ONG, el Consell de Menorca destinarà 3.400 euros per apadrinar una quinzena de lots. I a nit, a Palma, l'Associació d'Amics del Pobre Saragüí ha encès una espelma per cadascun dels 50 presos per raons polítiques que són a presons del Marroc. Els aficionats de la Mallorca, Toni, ja fa temps que varen rebre el seu regal de Nadal. Bon vespre. Bon vespre, Toni. Avui no n'han obert cap, perquè el Pare Noel va visitar Somoja el 23 de juny. Aquell dia el Mallorca va rebre el regal desitjat des de feia 6 anys, tornar a primera divisió. En bon dia de Nadal han volgut recordar amb Abdon Prats aquell gol que ja és història del futbol balear. El davanter d'Artà viu unes festes especials, sabent que des d'aquell dia és un mite del mallorquinisme. Però encara té un desig per complir. Ficar el meu primer gol a l'èlit del futbol espanyol i pràcticament a la millor lliga del món, no? Aquest Nadal és el més dolç en la carrera de Rosa Maria Andrés. La tenista de Cala Millor passa les festes com la número 1 del món en la categoria de més de 40 anys. En aquest 2019 s'ha proclamat campiona del món en individual i en dobles. Ha estat un dia de Nadal marcat per l'ambient primaveral. S'han superat els 20 graus a moltes bandes, de fet. Marc, bon vespre. Bon vespre. 20 graus, 23 fins i tot. Hem arribat a diversos observatoris, per tant, no ha estat una temperatura nadalenca. La que han tingut durant les hores centrals del dia, sí que el vespre refresca, ho tornarà a fer a nit. I fixeu-vos, aquesta era la situació des de punts del nord de Mallorca. Aquest cel completament destapat, aquesta situació marítima també tranquil·la. Per tant, una jornada de Nadal més que plàcida. Yeah.